de la inmersió, és el que diu l'Enric. Enric, no, tu parlaves inmersió de Santa Coloma i de llavors, no Barcelona i de Rubí, però has de pujar a Vic. Llavors, a Vic molt hi ha senzill escoles on hi ha moltes classes que es van en castellà en aquest moment. Molt senzill. Llavors, hi ha professors de fora. Quin és el problema? Quin és el problema? Quan hi ha aquestes sentències del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que diu que s'han de fer un 25% de les assignatures no lingüístiques en castellà, un 25%, quin és el problema? Tercero, si el ja problema de fons, i l'hem tocat molt cop, és que el català està amenaçat, i el castellà no. El problema de fons és que el català està amenaçat. Jo mai que el català que el sempre està per darrere. Jo no dic que el castellà estigui amenaçat. El que dic és que el castellà, que és llengua pròpia de la majoria dels catalans, també té que estar representat com llengua vehicular, com diuen totes les sentències, de forma raonable a les escoles públiques. Només això. Només... I la immersió significa el contrari. La immersió vol dir que només una llengua s'utilitza com a vehicular a les escoles. Em dieu, no, hi ha assignatures que es fan en Alejandro, castellà. Alejandro, una vegada t'ho vaig dir també en una tertúlia d'aquestes. Sí. Per què tens un nivell de castellà tan bo i un nivell de català francament millorable? Perquè la meva llengua materna, la meva primera llengua, és el castellà. Lògicament, amb lògicament... la immersió lingüística segurament tindries un castellà perfecte i un català perfecte, no? No, segurament no. No tindria un castellà, diguem-ne, tècnicament raonable. Perdó.